La pagesia de Manlleu demana a les candidatures que es presenten a les eleccions del 28 de maig el compromís d'incrementar en el proper mandat els recursos econòmics que l'Ajuntament destina al sector. Consideren que pateixen dèficit fiscal per la diferència entre els impostos que paguen i els serveis que reben. Demanen el desplegament de la fibra òptica o la recollida dels residus plàstics a les granges i denuncien els danys i les pèrdues econòmiques derivades de la sobrepoblació de senglars. A través d'un manifest consensuat han portat el seu malestar al ple municipal. Bona nit, de seguida ho veurem. El nou informatiu que ara comença també explicarem que a Vic avui s'hi ha fet una jornada informativa sobre la política agrària comuna per al període 2023-2027. Entre les principals novetats hi ha els ecorègims. Protecció Civil ha portat a terme avui la prova d'alertes massives a la Catalunya Central. L'avís l'han rebut al 90% dels dispositius mòbils. El sistema està pensat per fer arribar instruccions a la població en cas de catàstrofes. Les atraccions de la Festa Major del barri de Montserrat de Torelló abaixen la música cada dia durant 2 hores. Són les estones tranquil·les pensades per a infants amb autisme o hipersensibilitat sensorial. La pagesia de Manlleu demana a les candidatures que es presenten a les eleccions del 28 de maig el compromís d'incrementar en el proper mandat els recursos econòmics que l'Ajuntament destina al sector. Asseguren que els últims anys el pressupost només ha contemplat 4.000 euros anuals. Aquest dimarts van portar les seves reivindicacions al ple municipal. Han consensuat un manifest que van llegir al torn d'intervencions del públic. Les cadires reservades al públic a la sala de plens de l'Ajuntament de Manlleu estaven aquest dimarts més plenes del que és habitual. Els pagesos del municipi van fer acte de presència per mostrar el seu malestar com a col·lectiu pel dèficit fiscal que consideren que pateixen. En aquests termes s'expressa el manifest conjunt que Ramon Pous, com a portaveu, va llegir al torn d'intervencions dels assistents al ple. Observem des de fa ja molt de temps que no és equitativa aquesta ingent aportació d'impostos pels serveis municipals que rebem a canvi. I és que a Manlleu la pagesia pateix un clar i evident dèficit fiscal entre les aportacions impositives privades i els serveis per part de l'Ajuntament. Algun d'ells, per cert, reivindicacions ja històriques, com la millora i conservació de camins rurals. I és que a banda d'aïllats, els pagesos ens trobem desemparats i desprotegits. La pagesia de Manlleu considera que també hi ha greuges comparatius amb les poblacions del voltant. Demanen, entre d'altres, el desplegament de la fibra òptica o la recollida dels residus plàstics que generen les granges. Recordaven, a més, que com a veïns de cases disseminades no poden ser usuaris reals del porta a porta. I denunciaven els danys i les pèrdues econòmiques derivades de la sobrepoblació de senglars i el que qualificaven d'incivisme creixent de la societat envers el món agrícola i ramader. L'anar del ple a les portes de les eleccions tenia per objectiu demanar el compromís electoral dels diferents grups de més recursos i també més inversions. És per això que emplacem a tots i a cada un dels grups polítics avui aquí presents, així com els que no tenen representació però que també concorreran a les properes eleccions municipals, a una reunió amb la pagesia de Manlleu per agafar un compromís ferm de cara al següent mandat electoral, per tal d'incrementar la partida pressupostària destinada a pagesia, per millorar els serveis que l'Ajuntament destina a aquest sector, sector oblidat, però sempre compromès. El ple va aprovar per unanimitat el Pla Terra de Prevenció de les Drogodependències, que preveu 17 accions en els propers 4 anys, entre les quals la posada en marxa d'un punt gratuït d'atenció a les addiccions. D'altra banda, es va aprovar l'increment de la retribució a Sòria pel servei d'aigua a causa, segons va explicar el govern, de l'increment en el preu de l'aigua que ha aplicat el Consell Comarcal d'Osona derivat de l'augment dels costos energètics. El regidor no adscrit es va abstenir en aquest punt i la CUP hi va votar en contra.
Precisament, els ramaders i agricultors de la comarca estaven citats aquest matí en una jornada que el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha organitzat a Vic per informar sobre el nou període 2023-2027 de la Política Agrària Comuna. Una de les grans novetats dels propers 4 anys de la PAC la marcaran els ecorègims. A la sala CERT de l'edifici del Sucre és on aquest matí la cap del Servei de Coordinació d'Ajuts i Registres del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Anna Isabel Aguilar, ha exposat totes les novetats que porta intrínsec el nou període 2023-2027 de la Política Agrària Comuna. Ho ha fet en el marc d'una jornada que s'ha dirigit al sector boví, oví i cabrum de la comarca. En total, una quarantena de ramaders i agricultors d'Osona, qui Aguilar ha anat desgranant els ajuts directes als ramaders, però també d'una de les novetats del pla estratègic de la PAC, els ecorègims. Però l'estrella, diguem, d'aquest nou període és tot el paquet d'aquests ajuts anomenats ecorègims que pretenen això que dic jo, no? Doncs potenciar unes pràctiques que afavoreixen elements com la biodiversitat, que afavoreixen tot un tema sostenible per tenir cura dels sòls, tenir cura de les aigües i tenir aquesta lluita contra el canvi climàtic. Règims a favor del clima que ramaders i agricultors poden obtenir en pràctiques que vagin molt més enllà dels requisits de condicionalitat, des de la pastura extensiva a la sembra directa en terres de cultiu. Sí, aquests ajuts dels ecorègims són voluntaris, vull dir que els agricultors poden accedir només al que venen o al que estan més acostumats dels darrers anys, que són els ajuts a la renda, aquests que estan basats en drets, com l'ajut bàsic a la renda sostenible, però després poden, si volen, completar aquest ajut acollint-se amb aquestes pràctiques que tenen uns requisits, ja et dic, més d'un grau més elevat, que estan per damunt del que estan obligats tots, que és aquesta condicionalitat reforçada, que això sí que són unes normes que han de complir tots per poder participar dels ajuts de la política agrària. Des d'ara i fins al 2027, la PAC desplegarà un pla estratègic que, a banda d'orientar-se a la sostenibilitat, treballarà també per incrementar els compromisos mediambientals i incentivar els joves. Tot i que la campanya electoral per les municipals no començarà oficialment fins a la mitjanit del dia 12 de maig, els partits comencen a moure fitxa i a exposar ja quins seran els principals punts dels seus programes electorals. Retornar el potencial i la indústria de valor afegit o implementar policies de barri són alguns dels eixos del programa del PSC a Manlleu. Els va exposar aquest dimecres la candidata Marta Moreta en un esmorzar amb la premsa. La seguretat, la indústria, l'educació i l'habitatge són els pals de paller d'un programa que Marta Moreta, candidata del PSC a Manlleu a les eleccions municipals del 28 de maig, desgranava en un esmorzar amb la premsa comarcal que el partit va organitzar aquest dimecres a l'Hotel Torres de Manlleu. Acompanyada del primer secretari del PSC a Osona i número 2 de la llista a Manlleu, Antoni Poyato, Moreta va centrar-se en els 4 eixos del programa. Un reflex, va dir, del que preocupa els veïns i veïnes de la ciutat. En matèria d'economia i d'indústria, Moreta va assenyalar directament al govern d'Àlex Garrido, a qui acusa d'haver deixat marxar empreses que han exposat obertament les seves intencions de créixer, però que després de topar reiteradament amb traves burocràtiques per part de l'administració, han decidit anar-se en altres punts de la comarca. El que necessitem és que hi hagi indústria de valor afegit, no? Que hi hagi una indústria puntera en determinats sectors. I nosaltres aquesta la ubicaríem a la zona d'inici entre les masies de Voltregà i Manlleu, després del pont, que ja és Manlleu. Per tant, nosaltres creiem que allà és una ubicació especial i estratègica, perquè a més les carreteres allà sí que ho tens fantàsticament bé, perquè tens la C-17, la de cap a Olot, ho tens tot allà mateix. En termes de seguretat, Moreta celebra els passos endavant que ha fet l'actual govern amb la instal·lació de càmeres de vigilància, la posada en marxa d'una aplicació mòbil i la més polèmica, la creació del grup de reforç d'emergències i proximitat. No obstant això, reivindica dues figures més, la dels policies de barri i la del Sereno. Si tu tens un policia de proximitat, que el coneixes, que cada dia es passeja per la mateixa zona, és molt més fàcil que els veïns i les veïnes s'adrecin a aquest policia. Si tens la figura dels Serenos i les tens dispersades a diversos llocs, doncs mira, aquest espai de que puguin acompanyar fins i tot els nanos joves fins a casa seva és important, perquè et dona aquesta sensació d'inseguretat, la perds perquè t'acompanya una altra persona. En matèria d'habitatge, asseguren que cal ser contundents amb les ocupacions i apostar de forma decidida per l'habitatge públic. També proposen ampliar el CAP i el replantejament del sistema de recollida porta a porta. Els contenidors no ens agradaven,
potser no eren atractius, però és que l'alternativa no és tenir les escombraries escampades per la ciutat, i vulguem o no, quan vam retirar aquests contenidors vam convertir en alguns espais una ciutat més bruta. Prefereixo veure contenidors que la ciutat bruta. Per tant, haurem de replantejar el tema del porta a porta amb els seus justos termes i buscar alternatives. Una altra de les pedres angulars dels socialistes se centrarà en la construcció del segon pont, una obra que es projecta al carrer Josep Maria Sió, a pocs metres del pavelló municipal, i que en un futur haurà d'enllaçar la zona esportiva amb un altre dels punts que els socialistes tenen clar que cal explotar, el Fogorull. I avui, a l'espai que dediquem a com es presenten les eleccions als municipis d'Osona, ens n'anem a Sant Vicenç de Torelló. En aquests comicis hi concorren dues llistes. Per una banda, la de Sumem, vinculada a Esquerra i que lidera Enric Mayo, que agafa el relleu a l'actual alcalde Eric Sivina. I, per altra banda, la d'Acord, que aglutina els independents i Junts i que recupera l'exalcalde Joan Sadurní com a cap de llista. Sant Vicenç de Torelló canviarà d'alcalde després de les eleccions del 28 de maig. Qui ha ocupat el càrrec els darrers 8 anys, Eric Sivina, de Sumem, un grup vinculat a Esquerra, plega i hi ha dos candidats per ocupar el seu lloc. Un és Enric Mayo, que liderarà el grup de Sumem i que s'estrena en política. L'altre candidat és l'exalcalde Joan Sadurní, que es presenta per Acord, una formació que aglutina els independents i que concorrerà als comicis sota el paraigües de Junts. Em ve molt de gust posar-me davant de l'Ajuntament del meu municipi. Crec que de política em faig des de que tinc gust de raó. He participat sempre i col·laborat amb tot el que he pogut del municipi i, per tant, això també per mi també és fer política. I ara sí que era el pas de dir, bueno, doncs, potser sí que ha arribat el moment, juntament amb un equipàs que hi ha darrere, doncs, de presentar-me. Estic en un moment que crec que hi puc dedicar molt temps, tinc molta il·lusió, tinc moltes ganes, crec que estic més preparat de quan va ser la meva primera etapa i, per tant, jo sempre he tingut un compromís amb el municipi. El sanejament de les aigües a Borgonyà i Vilaseca, desenvolupar la unitat de convivència i continuar les polítiques relacionades amb la transició energètica són algunes de les accions que volen fer els republicans. Acord se centra més en el com ho volen fer. La unitat de convivència per la gent gran és un projecte de poble, un projecte superpotent, que la primera fase pràcticament encara a la recta final. Tenim una bona part del finançament aconseguit per la segona fase. Hi ha dos parcs fotovoltaics més per tirar endavant, per tant, seguirem amb la línia aquesta de la transició energètica. També hi ha un tema que mediambientalment que grinyola i que hi posarem la banya, serà tot el tema del sanejament de les aigües residuals de Borgonyà i de Vilaseca. Més que el què, jo em voldria referir al com. El que tenim clar, que volem que la gent participi i volem fer un pla de participació, des dels més petits del municipi fins als més grans, amb comissions que ens reunim periòdicament amb l'Ajuntament. Fa 4 anys Sumem va obtenir 9 dels 11 regidors que hi ha a l'Ajuntament de Sant Vicenç i els independents els dos restants. Molt probablement han sentit aquesta alerta avui quan faltaven pocs minuts per 11:45. Ha estat el moment en què s'ha fet la prova del sistema d'alertes de protecció civil a la Catalunya Central. A la pantalla dels telèfons mòbils hi apareixia un missatge informant de que s'estava fent. Protecció Civil considera que la prova ha estat un èxit i que l'avís ha arribat als dispositius mòbils de prop del 90% de la població d'aquestes comarques. L'únic punt on s'han registrat problemes ha estat el recinte de Montserrat. Més de 2.000 persones de les comarques centrals han contestat l'enquesta en què es feien preguntes en relació a com havia anat la rebuda del missatge. El sistema d'alertes està pensat per fer arribar instruccions a la població en cas de catàstrofes o accidents greus, perquè la ciutadania que hi hagi a la zona afectada disposi de la informació necessària per protegir-se. En algun percentatge veiem els errors, però en un 90% la població ha rebut bé el correu, el missatge, perdó, d'alerta, amb l'alarma, i ha pogut contestar l'enquesta. Sempre i estrictament per situacions d'una emergència greu, una possible catàstrofe, amb pla de protecció civil activat,
No es tracta de que per qualsevol emergència, per exemple, per qualsevol incendi forestal, s'enviï aquest missatge, però sí, si hi ha un incendi forestal important, greu, que afecta un conjunt important de la població, que necessita que es confini, que necessita que limiti mobilitat, seran situacions que s'enviarà. Incendis forestals, inundacions... Coincidint amb la Festa Major del barri de Montserrat, que s'allargarà fins diumenge, l'Ajuntament de Torelló ha posat en marxa el projecte Estones Tranquil·les a les atraccions firals. És una proposta de l'associació TEA Asperger d'Osona, a través de la qual s'abaixa el volum de la música durant un parell d'hores. Està pensada especialment per a infants amb autisme o hipersensibilitat sensorial. El volum de la música pot fer que en ocasions infants amb autisme i hipersensibilitat sensorial no puguin gaudir de les atraccions de les fires. Aquesta setmana, però, l'Abel i la seva família han pogut gaudir de les que hi ha a la festa del barri de Montserrat de Torelló. A proposta de l'associació TEA Asperger Osona, l'Ajuntament ha posat en marxa el projecte Estones Tranquil·les. Durant dues hores es redueix la intensitat acústica. Ell es posa bastant nerviós perquè què implica? Doncs que la música està molt alta, que se li barregen molts sons, les llums també li molesten bastant, haver de fer molta estona de cua, tot se li fa un món i després es va posant molt nerviós i acabem tenint doncs, crisis. Durant un parell d'hores cada dia, que són de 6 a 8, més o menys, la zona de les atraccions, el volum de la música, estarà una mica més reduïda, per tal que totes aquelles persones amb necessitats especials doncs, puguin disfrutar també de les atraccions. I pensem doncs, que si la gent amb necessitats especials o els nens o nenes amb necessitats especials ho poden disfrutar, doncs endavant. Es tracta d'una prova pilot que les famílies de l'associació TEA Asperger Osona valoren positivament. Si funciona, es traslladarà a altres festes del poble. La veritat és que ens ajuda moltíssim a poder disfrutar també d'aquests espais que hi ha i que a vegades doncs, no acabem de disfrutar del tot perquè ja que tenim aquesta hipersensibilitat, el tema de la música, el tema de les llums, ens dificulta molt i que hi hagin iniciatives així, la veritat és que ens van fantàstiques. Tenim els mateixos drets que tenen tots i si els agrada disfrutar d'aquestes coses ho hem de poder-ho fer amb les garanties de que ho disfrutin de veritat. Si la valoració al final és positiva, doncs sí, nosaltres estaríem disposats a que es fes cada any. Pot ser una prova pilot i que per tant doncs, tot allò que es valori positivament doncs, després es pugui aplicar a la Festa Major del poble. Les estones tranquil·les ja s'han portat a terme des del cap de setmana passat i s'allargaran encara aquest cap de setmana fins que finalitzi la festa del barri de Montserrat de Torelló. Els grallers de la colla gegantera del carrer de la Riera de Vic celebren 35 anys. Són el grup graller més longeu tocant amb continuïtat de la capital osonenca. La formació va néixer l'any 1988 de la mà de Pilar Cabanes. 6 anys més tard es creava la colla de geganters, convertint-se així en la colla gegantera i grallera del carrer de la Riera. En total, durant tots aquests anys, pel grup graller hi han passat un total de 75 músics. Ara en són 10, acompanyats de percussionistes. Per celebrar aquesta commemoració, la colla ha preparat un seguit d'activitats adreçades en gran part al públic infantil al cap de setmana del 27 i 28 de maig. L'aniversari serà també una prèvia de cara a l'any que ve, quan els geganters celebraran els 30 anys. Comença el dissabte 27 de maig amb inflables, amb un contacontes, amb jocs, amb tallers preparats per als nostres artesans del carrer de la Riera. Ho fem d'aquesta manera perquè tenim molt clar que els grans fans i els grans seguidors dels gegants i dels grallers que acompanyen els gegants són els nens, són la nostra força. Quan estem en una cercavila i ve un nen amb un timbal i es fica allà al costat nostre a tocar, això ens dona energia. Per què celebrem els 35 anys? Doncs bàsicament és per donar força perquè l'any que ve els gegants del carrer de la Riera doncs, celebren els seus 30 anys. I és una miqueta per començar a escalfar motors, a fer-li una miqueta al barri i la ciutat de cara a aquest gran aniversari que serà dels gegants del carrer de la Riera. Música.
La cursa pels camins dels matxos havia generat expectativa en la 21a edició amb la pregunta de si seria l'última. Després ja es va avançar que no, i ara, quan encara no fa 15 dies de la prova d'aquest any, ja ha obert les inscripcions per la prova de l'any vinent. La cursa del dia 15 d'abril va deixar el registre històric d'Andreu Simón, que va aconseguir el repte mai assolit de baixar de les 6 hores en la cursa mare, la de 63 quilòmetres, i es van dur els 4.000 euros que hi havia acumulats al Matxo Pot. I aquesta setmana el Centre Excursionista Torelló anunciava ja l'obertura de les inscripcions per la prova de l'any vinent, que es farà el 13 d'abril de 2024. Va ser aquest dimecres, i en el cas del Tastet de Matxos, en només 54 minuts es van exhaurir les 700 places disponibles. És la prova curta de 23 quilòmetres. Aquest divendres a les 8 del vespre, el Cor de Cambra del Palau de la Música Catalana actua a l'Atlàntida de Vic amb el Cançoner Popular Contemporani, un concert que està portant a diferents punts de Catalunya en el marc del centenari de l'obra del Cançoner Popular. Aquest projecte, nascut el 1922 i que la Guerra Civil va estroncar, es plantejava recopilar totes les tonades populars dels territoris de parla catalana. En els anys que va estar actiu, va recollir 40.000 cançons i 20.000 textos. El comissari del centenari, el musicòleg osonenc Jaume Iats, i el director del Cor de Cambra, Xavier Puig, han volgut connectar el passat i el present amb el concert, que inclou en el repertori peces tradicionals ja arranjades per compositors actuals i cançons que s'han arranjat per l'ocasió per part de joves compositors i compositores, com Anna Campmany o Arnau Tordera. L'actuació del Cor de Cambra forma part dels actes commemoratius del 13è aniversari de l'Atlàntida. I, en definitiva, les cançons eren un llegat històric de moltes èpoques, de situacions de treballar, de situacions religioses, situacions de taverna, situacions de gresca, de festa major, etc., tan divers que van quedar parats. Però, sobretot, es van trobar un país que cantava molt, i això potser és una cosa que ens sorprèn vist des d'ara, no hi havia pràcticament cap dia de la vida de la majoria de treballadors del país que no cantessin en alguna ocasió, encarregant avui en dia a compositors joves i sobretot a compositores nous arranjaments, donen una nova visió des d'aquest sector de la música cantada d'alt nivell del cançoner. I per tant surten peces que realment sorprenen per la frescor. Acabem per avui. El nou informatiu torna demà a la mateixa hora. Els agraïm l'atenció. Que vagi molt bé.